Bulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Bulleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Accident a l'autovia A2 entre Sant Andreu de la Barca i Castellbisbal. Cues de fins a 6 km a l'autovia A2 i tallada a conseqüència de l'accident, com diem, en el que malauradament hi han hagut 2 morts i 2 ferits. Els ferits han estat traslladats a l'Hospital de Martorell. El sergent Marc Patxot és sotscap de l'àrea regional de trànsit de l'àrea metropolitana sud, que ens explica les possibles causes de l'accident. He tingut un accident greu aquest matí pels vols de les 10:15, en el que s'hi ha vist implicat 3 vehicles, i en el que hem tingut 2 persones que han resultat finades. Hem tingut 2 ferits lleus, un ocupant d'un vehicle i, bueno, 2 ocupants de vehicles que han resultat ferits lleus. A veure, les causes s'estan acabant de mirar, però tot apunta que se'ns ha quedat un vehicle aturat en el tercer carril de la Nacional, hi ha hagut un segon vehicle que s'ha aturat per intentar donar un cop de mà i un tercer vehicle que no li ha donat temps d'esquivar, doncs ha provocat la col·lisió en cadena. També, com ens explica el sergent, les mesures de seguretat, tant armilles i triangles, estaven ja posats o s'estava procedint a posar-los? Sí, sí que hem vist que hi ha armilles i que hi havia triangles a la carretera, o sigui, per tant sí que estaven fent ús dels elements de seguretat. El que no podem establir a hores d'ara és si estaven totalment col·locats o estaven procedint a col·locar aquesta senyalització. La reobertura de l'autovia A2 ha sigut a 2:15.